El papa... No la mama... Joder, que... Hòstia, no? Fora. Silver, què t'he dit? Aviam, Avui apaga el gas perquè t'està arribant, T'està pujant. Algú sap algú d'en Cronos? Podria estar mort perfectament, Sí. El coronavirus, que és molt dolent. Bueno, vull dir, No. entre el corona i que quan entri vegi que no tenim l'Unsung al repo, l'acabem de rematar. És que jo crec que com s'enteri que hem tret l'Onsung del repo dirà... Li dono un parraque, What the hell's stay down? You're going home! No, I ain't. Jumping with you guys. Tia puta. T'has fet mal? Sí. Punta blau al mig, Ja i direm. cua. Vols sentir? Jo, tu i el... Hola. Vale. Therapist, Kirsten Arkska isn't real. He can't harm you. Kirsten Arkska. Els altres de l'exterior, crec que entrarà dintre. Començarem a avançar, netejant cap al sud. Soteco. Bueno, només d'aquí, Quina pose tan maca els blaus ara mateix, Tot s'ha de dir. Sí. Jo no sé si m'entendria de la Trajan, Què estan fotent? A veure, copes, tens dues possibilitats. Una, saltes al mur aquest d'aquí a l'esquerra, entres directament a l'edifici al més per la primera planta. Dos, dones la volta Entres per la porteta que és... Exacte. No netegem les cases, no? al lloc on tenia cobertura. No. No sé què estan fent els vermells. S'estan curant, en sèrio. No, a tiros no. Bueno, no sé si s'estan curant a tiros, vale, però... vale. Però veig algú curant. Això una Aquí mica són els sembla. grups. No ens provocat. Això sí. No crec que es moguin d'aquí, Ja. He dit el mateix. Lo normal seria enviar un equip per fer-ho. El que passa que veient com està avui, necessita una supervisió tècnica. Podem anar nosaltres. Coneixo Eco. Vale. Jo que ho Vale, veig, doncs ho confio en veurem vosaltres, ara. Poseu el Mira, i... quants explosius tens? Un. Veig on falla. A la carrera, Però només tenim un explosiu. Hi ha dos flags. Es pot utilitzar l'altre flag per destruir el flag. Tonyi, et trobem el vi. Ja, som molt a prop. Està massa a prop, sí. Sí, ja. És bon, però està massa a prop. Ei, copes. Anem. Nois, amb mi. Sí? Anem a buscar. A la carrera, nois. Vejo pizza, carrera. Vale, i el de l'esquerra. A la nostra dreta hi ha contactes. Contactes a la dreta. Jo poso la càrrega al de l'esquerra. Vinga, va, nois. Vini, tu i jo cobrim. Ok. He de posar un explosiu a l'altre, oi? Sí, Sí, jo a l'esquerra, l'altre. jo l'esquerra. Poseu cargues a un minut i ja està. Col·loqueu-lo al mateix moment. Digues ja i jo... Quan vulguis. Ja. Som-hi. Corre, Ja corre. està. Vinga, marxem, Vinga, marxem. anem, Vini. Mira! Altre un? El Via El Via. és al darrere nostre, però ja està aquí, ja està segur. Vale, cobriu-vos. Cobriu-vos. Encara no ha passat el minut? 5 minuts més llarg. A mi, jo he ficat 1 minut i 2 segons per compensar el meu retard. Que ens ha quedat molt xurro. Vale. Perfecte. 10 de 10. Tenim explosius encara? Algú porta explosius? El Basset porta 2, crec. No la diu. Vale. El Basset crec que porta. Vale, perfecte. Bueno, pues si mor...
Que si mor amb Basset, set, està prohibit que Sí, agafem la motxilla i ja està. És il·legal que moris. Exacte. Doncs ajudeu-me a no morir. La teva mare no ens ho permet. A few moments later. Sí, Sílvia, què has dit abans? No t'he sentit. Que et preparis. És cap allà a curar el papa. Per curar el paperós. Sí, Vale. però era Amb mi negre. Com estan aquí? Vaig. 5 pavos o 6 pavos morts. Visca el via, medalla d'honor. Vale. Això és el que ha cridat, no? Fotos pin i les cebritzes. Espera. Vale, no puc creure. Espera un Cobreixo. moment, perquè no sé si està viu. Eh... Ah, sí, està viu, vale. Recupera'l. Si necessites més líquid, avisa. Hòstia puta, està fet un cristo. L'he ficat líquid, dius, papós? Estàs bé? Ui, sí. Quina bocaineta. Val, quedeu-vos Estàs fet aquí. un cristo, Quedeu-vos aquí, que vaig a cap a dalt. Realment, ets una proesa mèdica, no sé com estàs viu. Veterinària. En sèrio, està fet un cristo, té una cama trencada. L'han ferit a quasi tot el cos menys el cap. I està viu el cabron. És il·legal que moris. Sóc un Frankenstein ara. Ah, sí. Ja veuràs, quan arribem a base, totes les infermeres marxaran de mi. O potser els hi molarà les teves cicatrius. Això s'ha de pensar tot. Bueno, ja depèn del gust que tingui cada una.